Els veïns del barri de Sant Julià de Sabadell estan lluitant per fer fora del barri els traficants de droga que, segons ells, s'han instal·lat en un pis de la zona. Veïns, Ajuntament i policia s'han reunit per solucionar el problema, però els mateixos veïns no descarten emprendre altres accions com a col·lectiu afectat. Pancartes contra els camells i el tràfic i el consum de droga. Els balcons de les cases i dels carrers del barri de Sant Julià de Sabadell denuncien el malestar dels veïns. Segons els mateixos veïns, els camells viuen en un pis de la zona i fins i tot han penjat una pancarta en una finestra on diu «Droga, no». Al barri s'han plantejat, de moment, l'organització de patrulles informatives per evitar el consum al carrer i l'abandó de xeringues a llocs públics. Ahir al vespre, veïns, Ajuntament i policia es van reunir per mirar de trobar una solució al conflicte. Com passa sovint en aquests casos, veïns i autoritats no estaven d'acord amb el que s'ha de fer. Contra la persona que se inyecta no tenemos absolutamente nada en contra. Estamos contra el centro de distribución, que está localizado, como todos sabemos, y contra esto es contra lo que vamos a luchar. Això és totalment inadmissible i estic convençut que no s'haurà d'arribar en aquesta situació tota vegada que la resposta dels cossos policials és adequada. Legalmente, para detener a los traficantes no existe ningún tipo de impedimento. Lo que pasa es que para decir que una persona es traficante, primero hay que demostrarlo policialmente con unas pruebas que se puedan obtener. Y una vez que se obtengan esas pruebas o indicios racionales de criminalidad, podemos proceder a la detención. Mientras tanto, por simple sospecha, lo que és inviable que la policia detenga un ciudadano. Els veïns no descarten altres mobilitzacions i fins i tot la creació de patrulles més dissuasòries. La Policia Nacional, per la seva banda, patrulla habitualment pel barri per evitar que el conflicte vagi a més.